Tot i la gran professionalitat de molts serveis, les entitats LGTB desenvolupen les seves activitats gràcies a les aportacions econòmiques i de treball voluntari de socis i sòcies. Una tasca important és en l'àmbit de la dinamització de l'associacionisme, l'acollida de noves persones associades i l'especialització de la informació. L'Associació de Famílies Lesbianes i Gais és un exemple. Ha anat creixent en aquest sentit i millorant l'organització de la tasca voluntària. Dintre de l'FLG tenim tres grans blocs de famílies. Diguem-ne que és el primer i més gran, que és el general, el de totes les famílies, que s'impliquen en diferents petits projectes, o bé siga a l'escola, projectes de recerca, formació, etc. I després tenim diferents comissions, com ara la comissió lúdica, en la que estan treballant quatre famílies, de manera totalment voluntària, que són els que organitzen totes les trobades, organitzen quan anem a Can Rigola, la Castanyada, el dinar de Nadal d'avui, per exemple. I després tenim dos subgrups, que són els papagais, que són els famílies homoparentals d'homes amb els seus nens, que poden ser famílies adoptants o no, també poden ser famílies per subrogació, que treballen tots junts en, fan quedades, intercanvi de les coses que fan, de quines són les preocupacions dels nens, etc. I després tenim un altre petit grup, que són les famílies que nosaltres els anomenem famílies adoptants, que fan el mateix, però són famílies que han adoptat nens o bé a l'Estat o bé a adopció internacional. Nosotros nos encargamos de preparar actividades para los niños, montar las excursiones, las comidas, la comida esta de Navidad, elegimos el sitio, elegimos menú, la cena de papas y mamás que se hará dentro de poco también, montar todo, fines de semana, Can Rigol, elegir actividades, buscar monitores. En la FLG es vam donar compte que moltes vegades, com que les primeres que van constituir famílies i nombrosament eren les lesbianes, doncs moltes vegades quan arribaven gais eren com una gran minoria o una petita minoria dintre de la FLG i van considerar que era necessari a lo millor crear com un grup dintre de la pròpia FLG que aglutinés els pares a l'hora de constituir la família, perquè evidentment el procés era una mica més complicat, entre altres coses perquè els mètodes, tradicionalment l'única possibilitat que n'hi havia era de ser pare era a través de l'adopció i abans inclús de la llei del matrimoni era mentint, perquè no estava permesa per les parelles. No? I llavors això va implicar que uns grups de pares comencessin a quedar entre ells per donar-se suport mutu i per informar i tractar de facilitar als altres el camí per constituir una família. No? La idea inicial va ser anar fent una xarxa de famílies que estaven per adopció, inicialment per adopció nacional, per anar veient com anava anant, perquè en algun moment semblava que les assignacions no anaven prou bé. De fet, en aquests moments estem una miqueta en alerta. I el que hem fet és ara ser un subgrup de totes les famílies adoptants, perquè creiem que s'han d'obrir vies a nivell internacional, perquè hi ha algunes possibilitats, i bé, de fet és com un treball conjunt. I el que fem sobretot és sobretot fer trobades. Coneixe'ns, acabem veient que som famílies amb els fills d'edats similars, les problemàtiques de paper, sobretot, aquí són també similars. Més que problemàtiques, a vegades és tot un procés que s'ha d'anar passant, d'espera, de tenir idoneïtats, de tenir al final la sentència ferma, hi ha tot un procés. Així, la participació activa en l'organització de l'entitat ha anat produint noves idees i activitats que fan que creixi la presència social, que sigui possible el suport mutu, s'evidenciïn noves situacions i es normalitzi la maternitat i paternitat LGTB. La tasca voluntària, allò que s'anomenava militància, aprofundeix en els vincles del col·lectiu amb un suport en xarxa. Fer trobades com aquesta o les trobades que fem al llarg de l'any, on la gent de manera fins i tot massiva s'apunta, venen, i venen perquè ho necessiten. Necessiten trobar-se amb famílies com les seves,
necessiten saber que n'hi ha molta altra gent que té les mateixes inquietuds, té els mateixos dubtes, troben suport parlant uns amb altres, veuen que hi ha gent que té resolts alguns temes que potser per a un mateix són encara desconeguts o són una mica difícils de saber com ho faré, i això és el que troben a dintre d'aquestes trobades, no? Que és el que fa xarxa. I aquestes trobades o aquestes reunions, ells ja veuen també que això és tot una actitud de voluntariat, no? I de que la gent vulgui reunir-se i vulgui fer coses per la comunitat, que al final el que fem és fer una comunitat de famílies.